Avui farem vocabulari amb noms de fruites i verdures. Som-hi! Nap, porro, albergínia, carabassó, cireres, síndria, també xindri, meló, pomelo, també aranja, plàtan, préssec, també melicotó, bresquilla, nectarina, tomàquet, també tomaca, tomata, tomàtec, tomàtiga, tomàtic, prunes, prunes i més prunes. Cadascuna d'aquestes fruites i verdures té diverses varietats i cada varietat té el seu nom. Jo solc preguntar pel nom de les varietats allà on les compro i poques vegades les persones que me la venen ho saben dir. Una manera de preservar aquesta varietat de fruites i verdures que encara ens queda és comprar-les al mercat del poble, al mercat del barri, a la fruiteria, és a dir, comprar-les a comerciants especialitzats en el sector de la fruita o bé directament al productor.